Muchas gracias, Academia. Perdón. Muchas gracias al público siempre. Muchas gracias a Netflix por hacer posible nuestro sueño. En nombre de los 45 pasajeros que iban en aquel vuelo, de sus familias, de las nuestras, de los actores, aquí hay una pequeña representación que se han dejado literalmente el cuerpo y el alma en esa montaña, y de todos los... Me ha costado mucho... y de todos los técnicos europeos, españoles, catalanes muchísimos, uruguayos, argentinos y chilenos, que han convertido esa historia en nuestra sociedad de la nieve del siglo XXI. Y aquí estamos, y quiero hacer una cosita muy personal. Gracias, Jota, por llevarnos siempre al límite. Yo creo que ya, ¿eh? Y Atienza, estás en casa, eres el core de todo y todos lo sabemos. Sandra Hermida, la seva productora de confiança, juntament amb Belén Atienza. Bueno, moltes gràcies a Netflix per fer possible aquesta pel·lícula tan difícil. Moltes gràcies, sobretot, al públic per abraçar aquesta pel·lícula. És increïble que una pel·lícula estigués al centre de les converses. Vagis a un bar, vagis al metro, la gent està parlant de la pel·lícula, és el millor premi que pots tenir al públic. Moltes gràcies, públic. Moltes gràcies també als meus pares que estan per allà. El meu pare, a més, li feia molt de mal les cervicals avui. I bueno, hi havia molta gent preguntant-me per què no estava més candidatures. Veritablement, fixeu-vos, aquest any estem nominats als Oscars a pel·lícula internacional. Hi ha una pel·lícula dirigida per un anglès, rodada en alemany. Hi ha una pel·lícula dirigida per un alemany, rodada en japonès. Hi ha una pel·lícula rodada per un italià, rodada en senegalès, i nosaltres hem fet una pel·lícula espanyola amb uruguayo. O sigui que el nostre llenguatge, sobretot, és el cinema, i dono moltíssimes gràcies a l'Acadèmia del Cinema Català per intentar fer possible també aquest premi per nosaltres. Moltíssimes gràcies a tothom. I per acabar, vull donar-li la paraula a un dels actors, perquè veritablement ells són l'ànima de la nostra pel·lícula, el Santiago Baca Narvaja. Bona nit a tothom. Encara es toca aprender en català, però no ho parlo molt bé, però lo intento. Solamente agradecerles a todo el equipo técnico, que son un montón de personas, a toda la muchachada, que es el elenco que llevó a cabo esta película, que son mis hermanos y hermanas, y simplemente tomarme el atrevimiento de, por más que sea una historia uruguaya, actuada e interpretada por muchos argentinos, la cultura en este momento está en riesgo y se está llevando a cabo la evaluación de una ley que pone en riesgo la cultura y que podría dejar de existir. Así que simplemente pedirles el apoyo y agradecerles por eso. Gracias.